Després de 110 anys, la vida, l'obra més important de l'època blava de Picasso, torna a Barcelona i s'exposa públicament per primera vegada. Ho fa en el marc de l'exposició Viatge a través del blau, la vida, que posa en relació aquesta pintura amb una altra del mateix període, Terrats de Barcelona. L'exhaustiva investigació científica realitzada sobre aquest retall de la ciutat que Picasso va pintar el 1903 ha revelat una relació fins ara mai establerta entre totes dues obres. La radiografia de Terrats de Barcelona revela la imatge subjacent d'una parella. Aquestes representacions humanes són un tema recurrent en la producció de Picasso dels anys 1902 i 1903, reproduïdes en olis i dibuixos també exposats en la mostra i que van desembocar en la vida. L'obra més important de la producció picassiana abans de les Demoiselles d'Avinyó i l'obra capdalt de l'època blava, l'obra en la qual l'artista va sintetitzar totes les seves recerques formals, filosòfiques i simbòliques del període: l'amor, la maternitat, la desemparança, la pobresa, etc. Però la vàlua de la investigació realitzada no queda només en el descobriment d'aquesta relació entre les dues obres, sinó que posa de manifest que Terrats de Barcelona és tot un catàleg dels processos creatius de l'artista i una finestra a la seva evolució des de l'ús dels colors al blau. Analitzada en profunditat, ens transporta la realitat física del procés creatiu de l'artista. La nostra recerca ha desvelat la manera en què Picasso aplica la matèria, ha desvelat característiques de la pincellada, la fluidesa de la pintura i ha desvelat, com deia, el color. A sota d'aquesta capa blava, visible a Terrats de Barcelona, s'amaga l'entorn creatiu de la vida. El Museu Picasso presenta aquesta exposició com a fruit del treball realitzat amb el Museu d'Art de Cleveland, una investigació que ha comptat amb l'ús de les darreres tecnologies i que mostra la tasca del Picasso com a centre d'investigació. No es conforma amb ser un contenidor, no? Aquest és un museu que vol excel·lir per ser també un centre de recerca, un centre de coneixement i, com s'ha dit també en aquest cas, en col·laboració amb la Universitat de Barcelona i altres institucions, en aplicar la tecnologia perquè acaba explicant allò, diguem-ne, que des del punt de vista de l'estudi es pot intuir. Viatge a través del blau, la vida, es podrà veure fins al 19 de gener.